A l'estiu un sol viu, fa dibuixos sobre el niu. A l'estiu la cigala xiula i canta a prop del niu. A l'estiu la formiga caça cuques mentre riu. La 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 la. M'agraden molt les albergines i tu les fas molt bé. Exactament les deixes en el seu punt sucós d'oli i farina. És una delícia des de les dents, com un abans o és de la mirada, en llesques com palalles. Gustosament se'm desfan a la llengua. Demore el got de vi per fruir-lo més. Per aquestes valles i molt agradables, albergines que tu m'has engestit. Faria l'única cosa que no pensava fer, casar-me. És clar, amb tu, allarga'm el pitxer. Gràcies. Val, pues per preparar aquest menú musical necessitem els següents ingredients. Unes quantes corals ben tendres.
També anem a necessitar un piano, millor sense escuar. I una orquestra de cuina formada per... plats i forquilles. Gots. Morter i mà de morter. Espremedora elèctrica de taronges. Arròs. Tapes d'olla. Fusta de tallar. Olles gran i xicoteta. Una paella grossa. I un poal. I tot això, amb uns bons narradors i unes boníssimes directores, que hi posin a salsa dient. Ja podem començar. Puf, puf, va bufar l'olla de pressió. Estic farta de coure verdures. Això mateix, replica l'enmascarada de paella, sempre fregint creïlles o fent truites. S'ha acabat, va dir el Salatelro. Ja estem ben farts. Van afegir els pebrots i les culleres i les forquilles picaren damunt dels plats. Els gots sonaren brindant els uns amb els altres. Els aparells de cuina es queixaven, les olles, els plats, les forquilles, l'espremedora,
Allò semblava una casa de boixos. Prou, fa mal de cap. Així cal una mica de disciplina, digué l'olla grossa, que es considerava la directora. I el casó va colpejar amb el seu cap redó una paella. Bang! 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 Va dir el forn. Concedida, acceptalo. Companys, estic molt cremat. Fa molt de temps que estem ací i no servim per a res. Els xiquets d'esta casa, els Marc i la Roser, són uns de pafils, uns de closets. No els agrada quasi res del que cuinem. Sempre volen menjar el mateix, una truita i prou. Sí, això fa mala espina, va exclamar la Sardina. Em treuen el suc per a res, es queixava la taronxa. A més, ho han de llençar quasi tot, per rondinar la bossa de fem. És clar, va dir la sucrera, com sempre mengen caramels i xicles abans dels menjars, després no tenen gana. Aquesta cuina i falta alegria, replica la salsa. El bacallà va voler afegir alguna cosa, però no va dir res. Va callar. Va tornar a haver uns moments de silenci mentre buscaven la solució. Ja ho tinc. Podríem donar-los el menjar amb un embut, va suggerir el volador. El Robeiro no va veure clara la solució. Ja està. Van dir l'oli i el vinagre, proposem una rebel·lió de tots els aliments i aparells de cuina, de manera que la truita que mengen avui tinga un gust horrible. Això no està bé, va sermonejar l'olla. No ho entenc, va dir el fideu amb un fil prim de veu.
Sí, home, sí. A la sucrera posarem sal, al saler el sucre, al lloc de l'oli, el vinagre, i així, quan fem la truita, canviarem la sal i l'oli pel sucre i el vinagre. És clar, quedarà tan malament que voldran canviar de menjar i el servirà d'escarment, va raonar estofat el tall de vedella. Va arribar l'hora del dinar i, com sempre, la Roser i en Marc estaven desganats. Els majors es proposaven menjar saborosos i variats, macarrons, amanides, fideus, però és res de res, només volien una truita i la resta del menjar com si no hi fos. Doncs tindreu la truita, van dir enfadats. I aquella truita no se la van poder ni engolir del mal gust que tenia. Mireu si era roïn, que li la van donar al gat i només d'olorar-la se li ficaren els pèls del bigó de punta i va fugir corrent en la cua entre cames. Al cap d'una estona, a la Roser i en Marc els va començar a entrar la gana. No hi havien menjat res de bo des de l'hora d'esmorzar i d'això ja feia moltes, moltes hores. La Roser no parava de badallar. I en Marc li roncaven els budells. Ai, quin gros badall, els budells s'enroquen. Ai, quin turmel, vull menjar ràpid.
Va ser llavors quan els nens van demanar a la seva família si els podien fer alguna cosa per menjar, però per favor que no fos una truita. Tots es van posar molt contents perquè tornaven a tindre gana i els van fer un plat d'arròs en olivetes, tomaqueta, tollina... Boníssim. A Roser i en Marc els va agradar tant que des d'aquell dia mengen els bons i variats menús que els preparen i ja no compren tants xicles i caramels que es feien perdre la gana. Els aparells de cuina ho havien aconseguit. Estaven contents perquè tots podien fer servei. Per això van decidir celebrar-ho amb una festa a la cuina a la qual tothom estava convidat i cascú hi feia la seva perquè la festa fos ben lluïda. Quina festassa! Van fer pastissos de maduixes, de xocolata... El pebre amenitzava la velada explicant acudits picants i per acabar d'arrodonir van fer una orquestra amb els instruments de cuina, que sabien música. Es va organitzar un ball i un sarau. El mestre Pol dirigia l'orquestra amb 6 batutes a l'hora i amb els braços que li sobraven espantava les mosques i rascava l'esquena. Això sí que era un ball animat. La forquilla va ballar tota l'estona amb un elegant ganivet i em sembla que es van fer xicota i xicota. El carabassí no va tindre tanta sort. Tot el món li donava carabassa. I a més, quan trobava parella, el chorizo li la furtava. Els plats xerraven amb les tasses i mentre prenien el cafè no paraven de criticar. Heu vist el vestit que porta la cansalada? Ui, és lletxíssim, no li queda gens bé. Guaiteu, guaiteu, el forn vol festejar amb la nevera, però no ho aconseguirà, és tan freda. Les copes de cava es van alçar i van fer un brindis a la salut de tot el món. Mentrestant, el vi i el conyac ja anaven piripis i es pensaven que el pop dirigia amb 12 batutes. Mireu si estava animada la festa, que fins i tot el sucre va ballar un vals amb la sal i això que abans no es podien ni veure. Quina festassa! S'ho van passar tan tan bé que van decidir trobar-se cada any. Visca! Visca!